consell que dono sempre és que segueixin lluitant com sempre, que mai es rendeixin, que si una cosa no surt, sortirà la següent, i si la següent tampoc surt, doncs sortirà l'altra, i que amb esforç i sacrifici s'arriba a tot arreu. Molt bona perquè els nens en general m'agraden molt i he disfrutat molt d'aquesta experiència i és una més que m'emporto, un bon record i a recordar.